La Garrotxa ha acollit aquest cap de setmana un dels primers grups de refugiats ucraïnesos que arriba a Catalunya. Una casa de colònies a Santa Pau ha rebut aquest cap de setmana una cinquantena de refugiats que fugen de la guerra. La majoria són mares amb els seus fills i també infants que arriben sols. Han arribat amb autocar gràcies a l'ajuda d'una associació privada.